Bueno, bon dia a tothom. El meu nom és Frederic Casanovas, sóc a cap de l'Oficina per l'Administració Electrònica i un dels responsables, junt amb tot l'equip que està al darrere, d'organitzar aquesta primera jornada. Us volia agrair molt la vostra participació en aquesta jornada. La veritat és que estem profundament satisfets i agraïts de l'acollida que ha tingut. Vam començar primer amb una previsió de gent, havíem fet una reserva en una sala per 130 persones. Ens va superar del tot, hem hagut de fer un canvi a última hora en aquesta sala que té una dimensió superior, som 160 persones i fins i tot hi ha cua d'espera. Per tant, agrair-vos molt l'interès que això ha suscitat. I crec que hem organitzat una jornada molt xula que us interessarà molt i us donarà una idea molt clara del que estem fent i del que representa. Podríem haver plantejat aquesta primera jornada de moltes formes i possiblement el normal hauria estat començar amb un tall bastant més clàssic, començant doncs, amb un títol que podria ser l'administració avui, començant a parlar de les lleis i la legislació que empara doncs, tot el que és l'administració electrònica. Podríem fer èmfasi amb la llei 59/2003 que dona valor a la signatura electrònica. Podríem continuar amb la llei 11/2007 que estableix les bases del que és l'administració electrònica. Podríem parlar d'altres lleis complementàries com l'esquema nacional de seguretat i el d'interoperabilitat que complementen doncs, tot aquest conjunt. Hauríem pogut centrar-nos en una primera fase parlant de signatura electrònica, signatura reconeguda, segells de temps. Hauríem continuat amb temes de gestió documental, de document electrònic, de seu electrònica, d'evidències i hauríem fet una jornada, crec, tan igual d'important i maca com la que estàvem plantejant. Però hem preferit anar amb un esquema bastant diferent. Hem preferit partir d'un exemple. Llavors, estem obligats per llei a fer les administracions a treballar en factura electrònica. És una cosa que hem de tenir operativa el més aviat possible. La llei ens marca que és a final del 2010, però entre 2010 i 2011 hauríem d'estar doncs, començant a operar amb aquest tema i hem pensat que seria interessant doncs, tots aquests conceptes que podíem haver anat explicant concentrar-los en un exemple i explicar-vos què és la factura electrònica, quina importància té, quins efectes té per a la universitat i quines són les accions organitzatives, normatives i tecnològiques que hem hagut de fer al darrere. Abans de continuar amb aquesta jornada de l'e-factura, deixeu-me, si us plau, que faci un petit parèntesis per centrar una miqueta en context el que és el projecte d'administració electrònica que hem iniciat des de la universitat. És un projecte que s'inicia de fet, l'inicia l'equip rectoral actual en la legislatura anterior, ja feien menció en l'UPC10, en l'ES3, una millora sobre el que era el model de gestió. I per tant, ja hi havia una voluntat de transformar el model de gestió de la universitat per fer-lo més àgil, transparent, eficaç, poder valoritzar els llocs de treball traient tot allò que era repetitiu i que no aportava un valor en si a la feina. Això junt amb una llei del govern espanyol de l'11 de juny del 2007, que és la coneguda com a llei 11/2007, que dona peu i centra les bases de l'administració electrònica, doncs són una miqueta els dos referents que donen inici al projecte d'administració electrònica que inicia l'UPC. I aquest projecte el comencem l'any 2007, molt impulsat des de la vice... Bueno, és un projecte de govern, és un projecte del rectorat, l'impulsa moltíssim el vicerrector de política universitària i la direcció informàtica de la universitat. I els primers temps vam estar reflexionant què és l'administració electrònica. No teníem massa referents del què era l'administració electrònica. I si miràvem al costat, doncs, estàvem tots orfes de referents. Possiblement podíem trobar que la universitat de la Junta d'Andalucía havia fet algun pas més que nosaltres, l'Ajuntament de Barcelona també anava una miqueta per davant, però estàvem tots més o menys al mateix lloc. No sabíem ben bé què era el que era bo, què era dolent, què s'havia de fer, què eren casos d'èxits, què eren fracassos, i per tant vam estar meditant de què era, com l'havíem d'iniciar. A partir d'aquí vam arribar a la conclusió que l'administració electrònica és una terna formada per aspectes normatius,
O sigui, qualsevol cosa que es faci dins el món de l'administració té una part normativa importantíssima, té una altra vessant que és l'organitzativa. Ens permet l'administració electrònica, el paradigma de document electrònic ens permet canviar la forma de treballar, ser més eficaços, més eficients, i finalment necessitem tot un substrat tecnològic nou, important, però que al final és el que ens ha de permetre canviar els processos. El 2008, en aquest marc, es crea el Comitè Estratègic per impulsar l'administració electrònica a la casa, i les figures que hi participen i quins són els impulsors és el vicerector de política universitària, la secretària general, el vicegerent de desenvolupament organitzatiu i personal, el director d'informàtica i la direcció d'UPCnet. Llavors, havien cobert amb totes aquestes figures les tres potes i a partir d'aquí es dissenya una miqueta l'estratègia de l'administració. Paral·lelament amb aquest amb aquesta decisió que pren la pròpia universitat, la resta d'universitats, també una miqueta amb la mateixa situació que estem nosaltres, i a partir de l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, més la UOC, el que es va és constituir la Comissió per a l'Administració Electrònica. Ha sigut un òrgan de treball que ens ha estat molt útil, tant a nosaltres com a la resta d'universitats, com a foro de debat i per emprendre accions conjuntes o decisions perquè totes les universitats prenguéssim decisions amb la mateixa direcció. Llavors, a partir d'aquí es van crear diferents grups de treball que han anat doncs, aprofundint en aspectes individuals, com aspectes normatius, organitzatius, de registre electrònic, i en concret un grup de treball es centrava en el tema de la factura electrònica. A partir d'aquests dos motors, tant el Comitè Estratègic que impulsa l'administració a casa nostra com la Comissió de l'Administració de la CUP que ens ajuda a tenir un referent de debat, fem una miqueta el full de ruta. I el primer que ens centrem és, com feia referència la secretària general, en fer una reflexió sobre el que és la identitat digital. Sí, fins ara doncs, les transaccions en el món de tres dimensions es fan a través de relacions personals, quan entrem dins el món telemàtic les relacions les haurem de cedir per la relació a l'automatisme que puguin fer les màquines i per tant les màquines necessiten, els sistemes d'informació necessiten saber qui som. Per tant, el tema de la identitat és important i el cicle de vida. Necessitem saber quan una persona entra a la universitat, quin rol s'hi desenvolupa i fins que ens deixa la universitat en el moment de la jubilació. Aquest va ser un aspecte. El segon aspecte és com manifestem la nostra identitat. Llavors, a partir d'aquí l'aposta és per una assignatura digital de caràcter reconegut, per tant, equivalent a la firma manuscrita, que quedarà que gravem en el nostre certificat digital. Que gravem en el nostre carnet universitari. Per tant, el nostre carnet es converteix en la representació de la nostra identitat digital. Primer, té una representació gràfica a la primera part on diu qui som, amb la nostra foto. Hi ha una banda magnètica que fem servir per entrar a pàrquings i fitxar, que és la banda magnètica al darrere, i després hi ha, com a novetat, aquella rodoneta taronja que hi ha a la part facial del carnet on s'hi grava el certificat digital. I allà hi tenim la nostra signatura, per tant, una cosa que ens identifica de forma bionífica dins el món telemàtic. Això comporta també crear un model de distribució, unes xarxes que anirem extenent a partir d'aquest any per tots els campus de la universitat, perquè sigui fàcil i amable per tots vosaltres doncs, anar a gravar el certificat i poder mantenir la vostra identitat digital. L'any 2008 va ser un any també en què vam fer una prova pilot de vot electrònic, va ser la primera prova on vam posar molts d'aquests components en marxa i aquesta prova ens va permetre veure com havíem de treballar no només en la part tecnològica, sinó que havíem de fer un esforç amb la part normativa, per tant necessitàvem una normativa específica que donés valor a les eleccions, havíem de fer un treball sobre la part organitzativa, s'organitzen i es vota diferent o permet fer coses diferents al vot electrònic en quant als temps, en quant a la ubicuïtat de les persones, per tant hi ha un model organitzatiu al darrere i finalment doncs, tota una tecnologia, vam haver d'adquirir un programari de vot electrònic i adaptar els nostres sistemes d'informació per poder treballar, etc. Això va desembocar que l'any 2009 vam poder fer les primeres eleccions amb valor legal
o sigui, el vot electrònic en valor real a la universitat. Som de les primeres, no és la primera universitat que ho feia, però som un referent en aquest sentit en el tema de votació electrònica. I també coincidint amb l'any 2009, es va crear a l'estiu del 2009 finalment l'Oficina per l'Administració Electrònica amb la voluntat d'impulsar i difondre la introducció de l'administració electrònica a casa nostra. I per tant, hem estat treballant en aquesta línia i el primer acte i la primera manifestació pública del que és l'administració electrònica són aquestes primeres jornades. Si voleu més informació, tenim una web que és upc.edu/oae, on trobareu tot d'informació, i si voleu informació sobre identitat digital, hi ha upc.edu/identitat digital, on també hi trobareu tota la informació. L'any 2009 hem continuat treballant, feina molt fosca, molt sorda, molt de background, no hem pogut manifestar masses coses i ara estem a l'any 2010 on començarem a partir de l'últim trimestre o quatrimestre de l'any a aflorar tota la feina que hem estat fent. Llavors, evidentment, de les primeres coses que anirem veient doncs és la implementació de la seu electrònica, una figura reconeguda en la llei 11/2007, començarem a fer feina efectiva de factura electrònica, posarem en marxa un portassignatures per poder donar valor als documents electrònics, treballarem en projectes que a finals del 2010 o principis del 2011 han d'estar efectius, com l'assignatura d'actes de notes, d'informes d'avaluació, si us perdoneu, el registre electrònic, etc. Fet aquest parèntesis i abans d'entrar ja directament amb les jornades, només volia fer esment a 5 aspectes que crec que són importants del que és l'administració electrònica. Han sortit, però us voldria tornar a refermar. El primer és cada acció que nosaltres emprenguem dins el món de l'administració electrònica, qualsevol tràmit que posem en marxa, qualsevol acció, hem d'anar, primer hem de tenir molt en compte la normativa i hem de veure si la normativa ens acompanya o hem de fer alguna modificació substantiva a la normativa per donar valor legal a qualsevol tràmit que fem electrònic. Importantíssim, reenginyeria de processos. Qualsevol cosa no és agafar un programa que tinguem i afegir-hi un document digital, sinó tenim l'oportunitat i a més la llei, per llei, l'obligació de revisar aquell procés per fer-lo eficient. I a més, fer una altra cosa molt important, que sigui interoperable. És a dir, tot allò que nosaltres produïm electrònicament ho hem de produir sempre pensant que hi haurà un tercer en el qual li haurem d'enviar aquella informació. Fins ara, en el món de real, el de tres dimensions que estem molt acostumats a viure, redactem els documents com volem, i sempre comptem amb la intel·ligència d'una persona al darrere que serà capaç de llegir-lo, interpretar-lo i saber del que estem parlant. El posem en un correu electrònic o l'enviem cap a alguna destinació sabent que algú prendrà decisions intel·ligents i el posarà sobre la taula de qui correspon. Quan entrem en el món telemàtic hem de ser una miqueta més rigorosos en aquest aspecte. Els documents que hem de transmetre entre dues institucions, entre dos departaments, primer els hem de pactar, hem de ser capaços d'enviar una cosa perquè la rebi el següent. Per tant, temes d'interoperabilitat i hem de treballar des del primer dia. Ho hem de tenir sempre en compte. I després haurem de treballar sempre molt la gestió del canvi. Estem en una situació nova que ens obre amb moltes portes, ens dona una dimensió molt àmplia. Jo diria que estem en una revolució quasi equivalent, potser no la mateixa dimensió, de la que va ser la introducció de l'ordenador a la societat, i per tant l'haurem d'anar explicant a poc a poc. Finalment, després de tota aquesta xerrera, comencem amb la jornada. L'hem centrat, com havíem dit, en el que és la factura electrònica. No ha sigut una cosa presa a l'atzar, ja, i després els ponents s'hi explayaran sobre aquest tema, però l'article 4 de la llei 30/2007 de contractes del sector públic diu que la presentació de factures electròniques serà obligatòria en la contractació amb el sector públic i serà obligatori, segons llei, a partir del 31 d'octubre del 2010. Per tant, és una cosa a la que hi hem d'anar perquè hi volem anar perquè serem més eficaços i volem anar perquè la llei també ens obliga a anar-hi.
A partir d'aquí, només un missatge. El projecte d'administració electrònica és complex, és transformador, perquè sigui un cas d'èxit, entre tots l'hem de fer nostre, l'hem d'acompanyar, l'hem de tirar endavant i no ens en sortirem sense la col·laboració de tothom, i dintre de 2 o 3 anys mirarem endarrere i ens preguntarem com podíem haver estat treballant sense haver fet servir aquestes eines molt abans.